Primer de tot, per poder fer, els alumnes puguin fer l'activitat, s'han d'instal·lar l'aplicació aquesta, es diu GeoMentati. Vale? Un cop la tenen instal·lada, està per iPhone i per Android, sense cap problema. També es poden utilitzar les tauletes o l'iPad. Un cop instal·lada, el que hauríem de fer és obrir-la. Vale? En obrir-la, hauríem de buscar la ruta matemàtica a Sant Celoni. Per tant, hem de dir que la ubicació és a Sant Celoni. I hem de posar una paraula clau i el que observem és matemàtica. El programa busca i troba la ruta matemàtica a Sant Celoni, que és la que hem creat. Entrem dintre la ruta i aquí ja comença la presentació de la ruta. Realitzarem aquesta ruta per diferents indrets de Sant Celoni, però ho farem amb una mirada diferent, les matemàtiques. Hi ha una mica de presentació, la foto de portada, i aquí estan tots els punts de la ruta. Vale? També es pot fer mitjançant el mapa. Anem al mapa i amb el mapa ens diu tots els punts que hi ha dintre la ruta i d'on on es situen. Vale? Doncs, per exemple, si jo volgués anar a aquest punt d'aquí, que és hi ha la foto del principi, i em diu l'exercici. Part del recinte de l'autoria està envoltat amb una tanca metàl·lica feta de barrots metàl·lics. No tots els barrots són iguals, i tot tal, no? I aquí tenim tota la informació i l'exercici. Sense comptar-los un a un, calcula quants barrots de cada tipus. Vale? També hi ha, per exemple, aquí, que és l'entrada de la portada de la Rectoria Vella, i aquí podríem posar, doncs, hi ha un vídeo que parla de la Rectoria Vella de Sant Celoni, vale? Què és i on està, i també un enllaç a la Wikipedia, que ens explica una miqueta l'edifici de la Rectoria Vella, la història i això. Vale? Després també hi ha aquesta escultura, no? Ja som dins de la Rectoria Vella i ens trobem a una escultura. Quines formes geomètriques observes? Vale? Observa el cercle central esculpit a la pedra. Si el seu radi és de 40 centímetres, calculen el diàmetre, el perímetre i l'àrea. Doncs aquí hi ha un vídeo enllaçat, una pàgina web, perdó, on et diu el perímetre del círculo, l'àrea del círculo, no? I la longitud de la circumferència. I així podria l'alumne anar fent tots els exercicis que hi ha dintre la ruta amb totes les informacions que hi ha dins de cada punt.